M'has demanat, Ciclop, que et diga en quin nom em coneixen. Jo t'ho diré, i tu m'has promès de donar-me un obsequi. Doncs el meu nom és Ningú, i ningú és, també, com em diuen, la meua mare i el pare, els companys i tota la resta. Van agafar el pal d'olivera de punta esmolada i li'l clavaren en l'ull, i jo per damunt el premia fent-lo girar com aquell que barrina una fusta de barca amb el trepant i l'ajuden a moure'l amb una corretja un home de cada costat mentre avança amb força la broca. I amb l'estaca enrogida pel foc dins de l'ull l'aguantaven fent-la girar, la sang va brollar per la punta calenta, la roentor de la seua pupil·la encesa cremava celles i tot i parpelles, i fins les arrels crepitaven. I com quan un ferrer submergeix dins de l'aigua ben freda una destral o un marràs de 2 talls i xiulen amb força mentre agafen el tremp que fa la potència del ferro, tant crepitava el seu ull al voltant d'aquell pal d'olivera. Va fer un crit horrorós, ressonar la caverna de roc i ens apartàrem atemorits mentre ell s'arrencava l'estaca de l'ull i la sang abundant xopava la fusta. Va llançar-la molt lluny amb les mans, agitant-se frenètic, i va cridar amb grans veus els altres ciclops que vivien al seu voltant en cavernes pels cims i carenes ventoses. Ells, en sentir els seus crits, acudiren de totes bandes i preguntaren davant de la cova quin mal l'afligia. «Què t'angunieja tant, Polifem, que així ens crides ara en la divina nit i ens fas perdre el son a nosaltres? És que un mortal s'endú el teu ramat i vols impedir-ho? O és que algú et vol matar per mitjà d'un engany o per força?» El poderós Polifem respongué des de dins de l'espluga: «Ai, amics meus, ningú em vol matar amb engany i amb la força!» Ells van respondre amb aquestes paraules com fletxes que volen: «Doncs si estàs sol i ningú no t'ataca ni et fa violència, és malaltia que ve del gran Zeus, hom no pot evitar-la. Prega per tant Posidó, el Senyor, que també és el teu pare». Van dir això i se'n varen anar, i el cor meu se'n reia perquè els havia enganyat el meu nom i un ardit impecable.